Divendres, Ciutadella, 9 del matí. Després de molts mesos d'espera, finalment ha arribat l'hora de la veritat. Puntualment es dona el tret de sortida al Trail Menorca Camí de Cavalls, la prova de resistència més llarga de les Balears. Una cursa on fins i tot el favorit no les té totes. Para mí es algo nuevo, nunca había corrido tanta distancia y sobre todo con este desnivel, que va a ser muy de correr. Entonces, a disfrutar de esta nueva experiencia y a ver qué tal sale. Com era d'esperar, el basc Zigor Iturrieta, el gran favorit de la cursa, marca el ritme des d'un bon principi. Per davant, hores i hores de desgast físic i mental, sobretot pels 114 participants que intentaran fer la volta a Menorca a través dels 185 quilòmetres del Camí de Cavalls. La primera part de la cursa transcorre pel tram nord de l'illa, des de Ciutadella fins a Es Castell. Aquest és el segment més tècnic de la prova i una autèntica muntanya russa. Home, de moment bé, que portem només 20 quilòmetres, encara queda molt, però de moment maco. Una mica de pedra, però molt bé. Mucha piedra, pero mucho tobogán, pero vamos, muy bien, muy bien. De momento la fuerza aún está casi intacta. Anem fent tranquil·lets i com deies l'altres d'IV3, tira. Les coses es compliquen amb el pas de les hores i amb la suma de quilòmetres. A poc la distància entre els participants s'eixampla i després de 9 hores i 36 minuts, Zigor Iturrieta arriba a l'avituallament d'Es Castell en primera posició. És un punt d'inflexió. El basc ha de recuperar-se dels cops d'una caiguda que ha patit a prop de Maó, abans d'encarar els darrers 85 quilòmetres del trail, els de la costa sud, que Iturrieta completarà durant la nit. Finalment, però, el favorit no falla i a les 6 i 10 minuts de dissabte al dematí, el corredor de Bilbao s'adjudica amb autoritat el Trail Menorca Camí de Cavalls. Ho fa amb un nou rècord de la prova, 21 hores i 10 minuts. A la noche me he quedado dormido, pero literal, o sea, me he ido 2 veces a las zarzas y me salía. Muscularmente desgasta mucho, o sea, yo he terminado y he conocido músculos que ni conocía que estaban ahí, o sea, ahora lo sé y mañana ni te digo, ya verás. Espero que el podio no sea con escaleras porque me vais a tener que subir. 44 minuts després d'Iturrieta arriben el mallorquí Tolo Fiol i el català Pau Capell. Fosos en una emotiva abraçada comparteixen l'emoció d'haver completat l'objectiu. Ha estat una barbaritat, tio. 21 hores corrent, 22, una pallissa. Són masses coses i bueno, emocionat, és el que diu el Tolo, no? Que és una animalada això, haver acabat aquí, haver començat aquí i bueno, molt content. La seva és l'emoció d'aconseguir el repte, l'alegria de formar part, juntament amb la resta d'intrèpids corredors, de la llegenda del Trail Menorca Camí de Cavalls.